capaç fins i tot de saltar obstacles. La dificultat és afegida quan xerrem de que són dos cavalls sencers i això provoca molt de risc. Crec que es mereix un gran aplaudiment. Sí, senyor! Del seu manador. I una destreça en les figures que es poden veure en pista. Antoni Marquès amb el timbre i el girant.